Apple avisa d'una nova onada de programari espia. Plou sobre mullat a Espanya. Apple ha emès una alerta global sobre un nou programari espia que afecta a dispositius mòbils en quasi 100 països, inclòs Espanya. Aquest malware permet als atacants accedir a dades personals i controlar els dispositius sense que els usuaris ho sàpiguen. Tornen a no ser productes a l'abast de tothom, sinó de policies, estats i grans corporacions. Apple insta a tots els usuaris a actualitzar els seus dispositius per protegir-se. A Espanya, aquesta notícia arriba mentre el país encara està embolicat amb l'escàndol no resolt de Pegasus i les policies patriòtiques. Aquest cas va implicar l'ús de programari espia per espiar periodistes, activistes, simples independentistes i polítics. Parlem de centenars i centenars de víctimes. L'alerta d'Apple afegeix llenya al foc, recordant la fragilitat de la seguretat digital. Aquesta alerta mundial s'uneix a diversos informes de Google i de laboratoris independents. És crucial que empreses, governs i usuaris treballin junts per enfortir la seguretat digital. I és que en aquest cas, els afectats som tots, ciutadans, empreses i sobretot governs que perden la seva credibilitat. Les actualitzacions i bones pràctiques en seguretat i ciberseguretat són essencials per restaurar la poca confiança que encara ens tenim els uns amb els altres.